Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Al Club 21 parlem d'empreses, parlem d'emprenedors, parlem d'idees per a aquest present i per a aquest futur, i tenim molt a prop una empresa important del país, Factor Energia, una empresa que neix a Barcelona l'any 1999, després de la promulgació de la llei de la liberalització del sector elèctric. Factor Energia és una empresa important, amb valors molt importants, valors sòlids, centrats en la transparència, per exemple, en la lluita contra el canvi climàtic. És una empresa líder del país que dona servei a milers d'empreses repartides per tot el territori espanyol en el subministrament d'energia, però ara fa uns mesos també està donant energia, està donant tota l'electricitat a les famílies i, per tant, a cadascú de nosaltres, a tots els ciutadans d'aquest país. Parlem amb el seu fundador i director general, amb l'Emili Rousseau. Emili, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, parlem de dues paraules que són com una moneda, com la cara i la creu d'una mateixa moneda, i que moltes vegades no sabem on estem quan es parla d'èxit o de fracàs. Quan tenim èxit, quan fracassem. La mateixa persona pot tenir moments d'èxit i moments de fracàs. I només hi ha una variable que ho canvia tot, i és la variable temps. Doncs sí, és una reflexió que sorgeix. Recentment vaig ser convidat per una gran consultora a un esmorzar amb els seus socis, i una de les persones que em va presentar per iniciar, diguem, l'exposició, va dir Factor Energia, un cas d'èxit. I en aquest moment, clar, els hi vaig fer un comentari que era important fer-ho, que és que Factor Energia és una empresa que funciona des de fa 15 anys, i la veritat és que des del moment fundacional, el 1999, fins gairebé el 2008, el projecte èxit, el que es diu èxit, no va tenir. És a dir, si m'haguessin convidat a l'any 2007 o 2006, potser haurien dit Factor Energia, la història d'un emprenedor que lluita molt i no se n'en surt, per entendre'ns, no? Inclús podrien haver dit Factor Energia, la història d'un emprenedor que va deixar una carrera en l'entorn multinacional molt prometedora per posar-se en aquest tema, i que mentre els seus companys, diguem, de carrera havien progressat molt, els anava molt bé. Aquest estava estancat i tirant cap avall, no? Llavors, et planteges que l'èxit o el fracàs té una dimensió clarament temporal. Hi ha empreses, recentment també estava amb una persona que ve d'aquest món de la construcció, etc. I era una empresa que durant els darrers, diguem, època precrisi, per entendre'ns, era una empresa que tothom la qualificava una empresa d'èxit, no? Clar. I que després l'aturada de l'obra pública i del tema immobiliari ha reduït d'una manera ostensible, diguem, la seva situació econòmica o financera, no? Llavors, vist així, inclús em venia al cap també una gran auditora històrica que era Arthur Andersen. Sí, que va canviar de nom. Bueno, no va canviar de nom, va desaparèixer. Bueno, va desaparèixer. Sí, jo recordo la carrera, hi havia gent que li agradava molt les finances i era com el paradigma de l'empresa on volien anar a treballar, no? Arthur Andersen, la multinacional. Los Arturitos. Los Arturitos famosos. Doncs bé, Arthur Andersen, per un tema justament vinculat a unes auditories errònies a una empresa als Estats Units que es deia Enron, el govern americà la va fer cabrar i va desaparèixer, no? Llavors, això introdueix aquesta dimensió temporal molt important, perquè en aquest país, per desgràcia, en que el fracàs està molt malament considerat, inclús a la gent que fracassa a vegades no se li dona una segona oportunitat. Com un estigma, Un estigma, En altres països el fracàs és el camí de l'aprenentatge. I aquí el fracàs és un estigma que potser no et puguis treure mai i vas iniciar un projecte, no et va funcionar, però almenys tens les claus pel que saps que vas fallar i no va funcionar, i per tant
pots tornar-ho a intentant millorar allò que va fracassar, que va fallar en el seu moment i que et va dur al fracàs, no? Doncs aquí estigmatitzem molt fàcilment a la gent i tenim aquestes històries, no? I a mi la paraula èxit és una paraula que em desagrada profundament, perquè ostres, els projectes tenen una dimensió temporal àmplia i el que avui pot ser un fracàs, demà pot ser un èxit o el contrari, no? I al final la vida de l'empresari, de l'emprenedor, és quasi una lluita permanent perquè l'empresa, el negoci, segueixi funcionant i rutjant bé, no? I això és un esforç continuat, és una tenacitat contínua al llarg del temps, no? Però sí que em va preocupar aquesta dimensió temporal, que inclús en temes històrics, diguem, importants a Espanya, jo recordo quan el senyor Mario Conde, a finals dels 80, era considerat un empresari d'èxit. Inclús el terme empresari en aquest cas crec que no seria el correcte, no? Perquè sí que parlaríem més d'aquesta finances més especulatives. Emili Rousseau, director general de Factor Energia, gràcies per les teves reflexions. Fins la setmana que ve. Gràcies a vosaltres, David.